Molt bona tarda, una setmana més us portem l'actualitat del Club Deportiu Rocatenc, en aquest cas del cap de setmana últim dia del mes de gener d'aquest 2016. I com sempre comencem els resultats del futbol base, comencem els més petits, els Padufets, que van jugar i van aconseguir una victòria clara i contundent contra el Col·legi TVC per 11-2. També va ser contundent la victòria del Prebenjamí, que jugava a Flix i va guanyar per un resultat molt clar també, 0-9. No li va anar també con les coses al Benjamí, que va perdre aquí a casa contra l'Ametlla per 2-5. La Levi tampoc no va tenir sort en aquest cas perquè rebia aquí a casa l'Arnes i va acabar derrotat per un clar 2-7. I quan l'Infantil, diguem que jugava aquí a casa contra un potent equip, que era la Rapitenca, i el partit va acabar amb empat a 0. No li va anar també res al Cadet, que jugava al camp de Josep Maria, i va perdre per un contundent 5-1. Passaríem ja als equips i a Feders del Club Deportiu Roquetenc, quan sempre el Roquetenc B de quarta catalana, que jugava al camp de l'Amposta B, un derbi de filials en aquest cas, on el Roquetenc B finalment va acabar perdent per 2-0. Un partit de la primera part bastant igualada, amb joc bastant anivellat, amb ocasions per tots els equips, i va ser el tram final quan l'Amposta B va estar més efectiu, va acabar decantant el partit al seu favor, acabant guanyant per aquest 2-0. Un Roquetenc B doncs, que suma aquesta derrota i que la classificació del Roquetenc B ara és 8è, té 15 punts, té un bagatge de 26 gols a favor i 25 en contra. Una lliga que està acusada pel Pinell, que cada vegada se consolida més, amb 38 punts, 6 per la Galera, que és segon amb 28, i tancaria el 27, que només té 2 punts. I passem a parlar del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que té un desplaçament una mica complicat. Anava al camp d'un camp difícil, com és el camp de l'Horta, un camp sempre complicat, ja que un camp de terra, la gent apreta moltíssim, però que el Roquetenc va fer un bon partit i va saber superposar-se a la situació i ha aconseguit una victòria clara i contundent per 0-4. El partit va tenir un inici trepidant, ja que va ser uns 5 minuts de partit molt intensos, en què el Roquetenc s'avançaria molt ràpid amb un gran gol de Marc Prades al minut 2, i acte seguit al minut 5 l'Horta de Sant Joan tenia una cosa claríssima per empatar quan el seu davanter va quedar sol davant del porter Alfonso Pubill, però Alfonso Pubill va respondre una gran aturada després de rebutjar el que hagués pogut ser l'empat, i fins al descans el partit es va anar calmant, va haver un partit ja més trabat amb més o menys ocasions de gol i s'arribaria al descans amb aquest avantatge mínim del Roquetenc per 0-1. Val a dir que al temps de descompte de la primera part hi hauria una de les jugades claus del partit quan el jugador local Manlet va ser expulsat en vermella directa, el jugador de l'Horta doncs va donar una puntada de peu sense pilota al jugador del Roquetenc a l'Eix, va ser una agressió, l'àrbitre no va dubtar en cap moment i va mostrar vermella directa al jugador de l'Horta, que per tant afrontava la segona part de l'equip local amb un home menys. El Roquetenc va ser aprofitar aquesta situació per a controlar el joc en tot moment la segona part, va tindre la posició de la pilota, va tindre el domini del joc, un Horta que voluntariós però que no va inquietar la porteria Alfonso Pubill, i el Roquetenc amb paciència jugant un joc de toc i combinatiu doncs va acabar creant ocasions, i així arribaria al minut 67 el segon gol, el segon gol del Roquetenc que l'aconseguia Ivan Arasa, combinant una gran jugada de Xavier Bautista per la banda, i aquest gol ja seria pràcticament el partit resolt, ja que l'Horta de Sant Joan ja conscient de l'avantatge de la desavantatge de dos gols i la inferioritat ja va baixar els braços, i el Roquetenc doncs, fins al final va dominar clarament el partit, va ser la munició de la pilota i va acabar rodant la victòria encara amb dos gols més de Xavier Bautista, que està en un moment de joc, que va marcar dos gols més, i així el Roquetenc aconseguia una victòria contundent, una nova victòria fora de casa per 0-4 en aquest cas, que el consolida a la part alta de la classificació. Una classificació que continua a creixer pel Batea, que no va fallar davant del Perelló, que té 42 punts, el Roquetenc seria segon amb 39 punts, té un bagatge de 43 gols a favor i 19 en contra, tercer de molt a prop seria l'Ametlla, que té 38 punts, i quart el Santa Bàrbara amb 36. Sembla que aquí hi ha un tall, i sent aquests quatre equips que s'acabaran disputant les places d'ascens a la segona catalana. Recordem que el campió puja directe en la segona catalana i el que queda segon té que jugar una eliminatòria de promoció contra el que queda el segon classificat del grup de la zona de Tarragona Nord. La classificació la tancarien com una setmana més el Ginestar amb 6 punts i el Campredor amb 5 punts, dos equips que pràcticament ja tenen molt poques opcions de salvació. Quan la propera jornada dels equips del Club Deportiu Roquetenc, diem que aquest cap de setmana proper, el cap de setmana de Carnaval, el primer cap de setmana de febrer, és jornada de descans a totes les categories, per tant la pròxima jornada seria el cap de setmana del 13 i 14 de febrer, en què els equips del Roquetenc tenen els següents partits. Els Padufets rebran el dissabte dia 13 a les 10, jugaran a Tortosa, després en el camp del Tortosa, el dissabte dia 13 a les 10. El Prebenjamí jugarà aquí a casa contra el Gandesa, el dissabte a les 11 del migdia.
El Benjamí, de moment acaba la primera fase de competició, estem pendents de que surti el calendari de la segona fase. Per tant, encara no sabem el seu rival, ni tampoc si començarà el cap de setmana del 13 o començarà el següent. De moment té jornada de descans. L'Aleví es desplaça, millor dit, rep aquí a casa a l'Amposta. El partit es jugarà aquí a Roquetes el dissabte dia 13 a les 10:30 del matí. I el que sí que té jornada de descans és l'Infantil, que al ser un grup imparell cada setmana descansa un equip i l'Infantil tindrà jornada de descans. El Cadet, per la seva part, rebrà també aquí a casa a l'Amposta el dissabte dia 13 a les 11:45. Quan el Roquetenc B, de quarta catalana, rebrà la visita del Xerta, el partit està previst el dissabte dia 13 a les 15:30 al Camp de Terra, i el Roquetenc, el primer equip del Club Deportiu Roquetenc, rep la visita del Ascó B, i aquest partit en principi està previst que es jugui al camp de gespa. Després de la ressembla que s'ha fet durant aquest hivern, sembla que la gespa ja està en bones condicions per poder-se jugar el partit, i en principi el partit es jugarà el dissabte dia 13 a l'hora habitual de les 14 de les 16:30 hores de la tarda, a les 4:30, encara que estaria pendent de confirmació perquè s'hauria de fer el cap de setmana proper si fa una avaluació de la gespa si està en condicions per poder jugar el partit, i en cas de que el partit s'aconsellés no es pogués jugar, hi ha un plan B, que seria jugar-se al municipal de Vítem el dissabte dia 13 a les 6 de la tarda, però en principi la intenció és que el partit es jugui aquí a Roquetes. Recordem als aficionats del Club Deportiu Roquetes que estiguin atents als cartells anunciadors que es penjaran a partir del dilluns de la propera setmana, i també als mitjans de comunicació local i a la pàgina web del Roquetenc i també al Facebook, on ja s'informarà degudament de la confirmació, encara que en principi, si tot va bé, el partit es jugarà aquí al camp de gespa del municipal de Roquetes.